De debò que pensen que algú els està entenent? Jo porto 9 anys en el Parlament i no entenc res. De debò, eh? És a dir, m'han pogut dir una sola mesura que no comparteixin? Però no em voten cap. No, és que no ho entenc. Vostès creuen de debò que això va de que Iniciativa tingui problema i Esquerra Unida tinguem protagonisme o no? Sí? Per això tothom està tan encantat amb uns i amb els altres. Clar, per això el debat avui al carrer és precisament qui té la Iniciativa contra la corrupció. De debò pensen que algú avui en el carrer pensa que bones aquestes mesures del president de la Generalitat, això ja s'ha acabat, ara han posat fil a l'agulla. Aquest és el missatge que pensen que surt d'avui del Parlament? Senyora Rigau, no em puc calmar perquè és que va de veres això. És que ens hi juguem la democràcia que tenim. Que no ho veuen. Sincerament, el senyor Calvó em deia, no es poden reformar tantes coses. I què, no fem res? Miri, el senyor Coscubiel els deia l'altre dia en el Congrés. El seu pacte anticorrupció és com si aquí, és com si a Itàlia la Camorra representés un pacte antimàfia. Una mica és la mateixa sensació la que tenim amb segons quines propostes. Ara no siguin vostès els que s'esverin, home, perquè això va de veres. Coincideixen vostès amb Esquerra Republicana a dir-nos... un moment, senyora Camats. Un moment. Sisplau. Coincideixen des del Partit Popular i Esquerra Republicana a dir-nos que tenim un problema perquè no podem presentar iniciatives parlamentàries en aquest tema. Ens venen a dir que tot això ho hem de remetre a les ponències parlamentàries. Ja ho hem fet? Ja hi anirem a les ponències, ja hem estat anant, i participarem, i hem presentat fins i tot una llei de transparència perquè s'afegeixi els treballs a la ponència. Hi serem. Però de veritat és tan impossible si des del 2003 defensen que hi hagi un mailing únic, que algú entengui que l'any 2012 vam fer unes eleccions sense mailing únic i que tot i presentar... Miri, si ho presentem 3 mesos abans de les eleccions, som oportunistes. Si ho presentem 3 mesos després de les eleccions, som oportunistes. Si ho presentem via la llei electoral, som oportunistes. Quan són oportunes les propostes, estimats membres del govern i els que els donen suport? Abans, després, durant o quan les proposen vostès? Perquè no ho entenc. No ho entenc. No ho entenc. No els entenc en absolut. O millor dit, ho entenem massa bé. Miri, m'hagués agradat tenir esmenes que poder discutir. I poder parlar de rigor legislatiu, d'harmonització normativa. De fet, volem posicionar-nos sobre les esmenes que ens ha fet el grup de Ciutadans. Diem que aprovarem l'esmena 1, 2, 5 i 6, que no acceptem l'esmena número 4 i que l'esmena número 3 l'acceptem fins a electoral, és a dir, no en què s'aprovi que la reducció ha de ser del 50% dels pressupostos electorals, perquè alguns ja els hem reduït el 50% i, per tant, això ho hauríem de posar en el seu context. M'hauria agradat poder tenir més esmenes sobre allò que diuen que no els agrada, perquè els agrada tot però no voten res. Entesos? Ja ha quedat clar. Però el que hem tingut són unes esmenes que el que ens venen a dir és que encara no toca fer res, que ja ho farem a les ponències. La senyora Calvet citava Maquiavel, i Maquiavel també era dels que deia que el fi justifica els mitjans. I una mica ens ha quedat la sensació que avui el fi no era parlar de corrupció, sinó que la moció en definitiva era un mitjà més per emplaçar-nos a fer coses més endavant, però que aquí el que tocava era salvar un acord de govern. Sincerament, senyora Calvet, és la sensació que ens queda. Senyora Miri, Camats. Acabo, presidenta. Ahir parlaven vostès de Hessel. Algú recordava que Hessel, no?, després de 96 anys, ens deixava. I ell era el qui fa tot just 2 anys ens parlava de la necessitat d'indignar-nos. Però també era el que deia que amb indignar-se no n'hi havia prou. Que calia fer coses, canviar les coses i transformar-les. Tinc la sensació que ahir fèiem molta gesticulació, però que avui, que és quan tocava que la indignació passés a ser alguna cosa més, és quan tornem a emplaçar-nos, que ja ho veurem. Gràcies, president.